El Barça rep a partir de les 9 de la nit la visita del Bayern de Munic a l'Spotify Camp Nou. Els de Xavi afrontaran el duel sabent què haurà passat el joc entre l'Inter i el Victoria Pilsen. I si els italians aconsegueixen els 3 punts, els de Xavi quedaran matemàticament fora de la Lliga de Campions. Però com ho veu el tècnic blaugrana? Confia en el miracle dels txecs? Bé, tant com a miracle tenim una petita esperança, però evidentment ho tenim molt difícil. Quan no depens de tu mateix, doncs et genera molts més dubtes, no? Quan tu ets capaç de generar coses per tu mateix i que depèn de tu, doncs tens més seguretat. Ara estem en una situació molt incòmoda, molt incòmoda. Hi ha molts números de que no passem, però s'ha de jugar. El futbol té aquestes coses, no? De vegades doncs, no guanya el que s'ho mereix o hi ha imprevistos en el futbol i per què no? Hi ha una petita esperança, però realment ho veiem complicat perquè no depens de tu. Ho veiem fotut, Xavi? Bon dia. Sí, és una situació bastant difícil, complicada, diríem que incòmoda. És com estar sentat ara mateix en un cactus i, per tant, no tenim una certa, doncs, o anar amb una bicicleta sense sillín, no? Per tant, a veure què passa, no? Esperem que alguna cosa positiva treguin els de Victòria i després nosaltres complir, perquè, clar, no només hem d'esperar que facin ells la seva feina, no? Sí, exacte. Ahir els txecs doncs, també enviaven un missatge de confiança, Gmail, que deia: volem turmentar l'Inter. Bé, potser ens deixa més tranquils, però veient els números, 0 punts, 16 gols en contra i només 3 a favor en 4 jornades, ja ens esvaeix qualsevol opció d'esperança. No ens hem de fer mal, nosaltres mateixos, Marc, perquè aguantar esperança amb aquest Victoria Pilsen jo crec que és surrealista. La tenim perquè, mira, arriba l'hora que has de fer, no? Avui apures les opcions, però és que realment és completament impossible, tot i que el Victoria Pilsen va arribar a guanyar la seva història i ha guanyat a Itàlia, ha guanyat al Nàpols. Bé, doncs a veure si ho pot repetir. Xavi, que va dir que veuran el partit junts del Victoria Pilsen al camp de l'Inter, que el veuran al Camp Nou abans del seu duel contra el Bayern, i pregunto, ha de jugar o plantejar el partit en funció del que passi en aquest Inter-Victòria? Segurament Xavi com a entrenador no, perquè al final també crec que és important de poder-te demostrar tu mateix que ets capaç de guanyar un equip gran i per tant sortir a tope contra el Bayern, però internament els jugadors sortiran diferents motivats. No serà el mateix. Hombre, y la afición también. Además, ganar conlleva también ganar cierto dinero, ¿no? O sea, la victoria se paga mejor que perder, ¿no? Que un empate o una derrota. Para las palanquitas iría bien. Hòstia, això sí. Molt ben vist. D'altra banda, Xavi també confessava això, que vol guanyar el Bayern sí o sí, independentment del que passi al Giuseppe Meazza, i oblidar també el que va passar al partit d'anada a Munic. Bé, jo espero un rival molt intens, molt físic, tàcticament molt ben treballat. És un rival que nosaltres considerem dels millors equips del món actualment, no? Llavors tenim un partit important per nosaltres, independentment del que passi a Milà. Nosaltres hem de guanyar el partit, hem de demostrar que estem a aquest nivell. Crec que ho vam demostrar en el joc al partit d'anada. A Múnich vam estar molt bé, però no vam ser efectius. Demà hem de demostrar amb joc i amb victòria que el de Múnich va ser realment una desgràcia futbolística, perquè veus el partit repetit i sembla mentida que no puntuessis, que ni puntuessis, però és així, el futbol té aquestes coses, no? Sí que les té, sí. Sí, una mica tot el que ha passat en aquesta Champions, encara fa més mal quedar-se fora a les primeres de canvi. Nosaltres el que hem de fer és guanyar el nostre partit, i independentment del que faci el Victoria Pilsen i l'Inter, i aquests 3 punts són importants, mira, per tenir moral de cara a el que pugui passar després. Vull dir que això sempre és bo per l'equip, no? Un partit contra el Bayern que, per cert, es perdran Lucas Hernández, Leroy Sané i també, finalment, Manuel Neuer. No han entrat a la convocatòria dels bavaresos, no s'han desplaçat a Barcelona. I en la prèvia d'ahir, el tècnic alemany Julian Nagelsmann assegurava que volen guanyar per certificar matemàticament el primer lloc del grup i també augmentar el seu prestigi. A l'arribada a Barcelona, el pallasso de torn, el gracioset Thomas Müller, ja penjava un vídeo a les xarxes socials dient Levi, we coming, no? Ja venim. Sí. Levi, Lewandowski, ja venim. Es podria entendre, si veus només aquest vídeo, com que són molt amics amb Lewandowski i poden tenir una conya interna, però com ja té un expedient, i ja té un currículum, el bo de
Müller, doncs no fa tanta gràcia. També els deia a Musiala i a Choupo-Moting que enviessin la seva salutació. Bé, no ho sé, a veure si aquesta nit no acaba tan feliç Thomas Müller. I De Ligt, Max De Ligt, que va atendre també als mitjans, va dir que admira el Barça. Sí, i de fet es mostrava també molt content pel seu company Frenkie de Jong, no? Que està jugant ara i que espera que sigui important al Barça i a la selecció. Doncs tant de bo que així sigui. En clau blaugrana, dir-vos que Gavi sí que és a la convocatòria després de l'ensurt davant l'Atlètic Club i ara doncs també arriba el moment de repassar el possible 11 del Barça contra el Bayern. Que bé, tio. Ens toca, Jo estic aquí, Vinga, benvingut, Gràcies, Vol marxar calentet o què? Bueno, no, a veure, jo no sé on m'aixoca, però si em fots una hòstia, Ja, sí. Bé, doncs comencem amb Ter Stegen a la porteria. Ei! Bellerín. Ei! Marcos Alonso. Ei! Eric Garcia. Ei! I Koundé en defensa. Ei! Mig del camp per Busquets. Ei! Gavi. Ei! De Jong. Ei! I Pedri fent de fals extrem. Ei! I al davant, dos homes en referència. Robert Lewandowski i Ousmane Dembélé. Ei! T'agrada aquesta alineació? Quines variants podríem introduir o novetats? M'agrada, la puc veure. Jo no sé... Hem posat a Marcos Alonso de lateral esquerre i a Bellerín de lateral dret, Marcos Alonso, que segurament tingui molts números perquè pot ocupar o aquest lateral a l'esquerra o fins i tot el central, si decideix ficar a Koundé de lateral. I jo crec, o també tinc el dubte, de si Xavi, que ha sigut molt capsut en repetir pràcticament cada dia, que van jugar molt bé a Múnich i que l'únic que els hi va faltar és el resultat, si repetirà al davant amb els 6 mateixos o els 3 mateixos, de dir, veieu com era la forma de jugar? I aquell era... Era Rafinha. Amb Rafinha... Lewandowski i Dembélé. Vale. Jo que es pugui colar Rafinha aquí. No sé si per Gavi, si encara pot tenir alguna molèstia, o directament per De Jong seria calcar a l'11 de Jo crec Múnich. que ara treure De Jong de l'11 quan mi està des que ha arribat al Barça em semblaria també apostaria per Gavi, flagrant. Jugant De Jong, Busquets i Pedri al mig del camp. I treure Gavi. I treure Gavi per Rafinha. Bueno, ja ho veuré, escolta. No, però el Bernabéu va jugar sense Gavi. Sí, I així va anar, Se li va tirar la gent a sobre. Em poseu ocellets al cap ara mateix. Però bueno, tens ja miraré, ara. Ansu, titular impossible. No, tampoc ho veig impossible amb Ansu, i Ferran ha jugat molt bé, que encara ho veig més difícil, però està marcant els últims dies. Bueno, segurament tots aquests noms que estem nombrant participin al llarg del partit i surtin a segona part. Totalment. Bé, doncs per tancar ja amb el capítol de declaracions també podem escoltar un dels homes que sempre està a l'ull de l'huracà. Eric Garcia, el central de Martorell, confessava en la prèvia d'aquest enfrontament que encara té esperances de poder-se classificar pels vuitens de final i, d'altra banda, també explicava com fa front a les crítiques destacant algunes de les seves virtuts. Com tu has dit, els entrenadors que he tingut doncs, han tingut bones paraules cap a mi. Jo sempre he intentat donar el màxim que tinc. Com t'he dit, tinc 21 anys, tinc marge de millora, estic treballant amb això i les crítiques doncs, que puc rebre, doncs, com he dit abans, han de saber d'on venen, el per què. Això són coses que jo no sé, si et soc sincer, tampoc. Jo sé quan fallo, jo sé quan he de millorar, jo sé quan faig coses que no estan bé, tinc un entorn que m'ajuda a això, que em diuen les coses com s'han de dir, fer la crítica constructiva que toca i ja et dic, tot el que vingui l'altre, poden dir el que vulguin, que sincerament no m'afecta. Doncs molt madur, Eric Garcia, només 21 anys i crec que en moltes ocasions és injust amb la seva figura. Sí que ha tingut errades, sí que doncs, hi ha per on assenyalar-lo, però crec que en la majoria de casos doncs és injust amb ell. A mi m'agrada molt el seu discurs, que sempre destaca com dos tipus de crítiques, no? Les crítiques que venen de fora, que poden venir de certs sectors de l'afició, i les crítiques de la gent que el rodeja, del seu entorn, d'entrenadors, de companys, etc, que sí que sembla que se les pren més en sèrio i se les pren de forma constructiva. I el veus com un jugador que pugui marcar la història del Barça? Sí, per aquesta edat que té, és molt i molt jove i pot fer carrera més de 10 anys aquí a Can Barça. Protagonistes i alineacions repassades. En el darrer capítol, però, també en el de les dades, heu de saber que en les 12 ocasions que el Barça s'ha enfrontat al Bayern de Múnich, 9 han acabat en victòria pels bavaresos, una en empat i només 2 en victòria blaugrana. A més, el Barça també ha caigut en les seves últimes 5 trobades amb el Bayern, amb 19 gols en contra i 4 a favor.
I per últim, per trobar la darrera victòria culer, davant els alemanys ens hem de remuntar el 6 de maig del 2015, quan l'aleshores equip de Luis Enrique... Hola. Buenos días, Lucho. Buenos días. Vencia 3-0 a l'anada de les semifinals de la Champions al Bayern de Pep Guardiola, amb doblet de Messi i un altre gol de Neymar. Acojonante. Sí, molt. Bueno, no sé. El recordem, aquest partit. Som optimistes, no sé què és més difícil, si que l'Inter es deixi punts o que el Barça guanyi el Bayern, però els precedents no ho sé si conviden massa a l'optimisme. No conviden gens a l'optimisme. Aquell partit que repassaves ara de la victòria és un super Barça, és el Barça de la MSN. El dia que Messi deixa partit en 3 a Boateng. Sí. Per tant, imaginem-nos el nivell de diferència que tenia aquest Barça, de segurament aquest actual, per molt bé que estigui jugant els últims partits. Fan por, aquests números, Marc, els llegeixes i acolloneix una mica. Doncs sí, i amb el vostre permís, jo ara també vull dir la meva sobre aquest partit d'avui. Serà un duel molt estrany i encara que Xavi ens digui el contrari, el que passi a Milà condicionarà el guió d'aquest duel d'avui contra el Bayern de Munic. Tot i això, que l'ombra de l'Europa League no ens privi de viure i de veure un gran espectacle al Camp Nou. Probablement sigui el darrer partit de la màxima competició europea que s'hi jugui aquest curs, així que fem soroll, fem-nos notar i l'equip pugui rebre també l'escalf que es mereix per afrontar un duel de màxima exigència contra un dels millors rivals del continent. Ai, amics, el Bayern. Quina mandra i quina por. Tornen a aparèixer els fantasmes de sempre contra un conjunt que torna a desprendre massa aires de superioritat. Nagelsmann i el seu discurs amb la veritat absoluta, Müller entonant el paper de pallasso de torn, i la resta rient-li les gràcies. Que facin el que vulguin, que nosaltres parlarem a les 9 de la nit sobre la gespa i acompanyats de 90.000 ànimes culers amb ganes de gresca, molta gresca. I de veritat que no sé què passarà a Milà, però sí que sé que a Barcelona, avui, s'han de tancar d'una vegada per totes les velles ferides del passat.